Anem al punt 7 del temari. Anem a treballar vectors amb la mateixa direcció. Molt facilet. Què vol dir que dos vectors tinguin la mateixa direcció? Doncs seria el mateix que dir que els dos vectors són paral·lels. D'acord? Si us fixeu, aquest vector d'aquí i aquest vector d'aquí tenen la mateixa direcció i per tant són paral·lels. Expressat per components, aquest vector A, si té com a components A sub 1 i A sub 2, doncs A sub 1 correspondria a la component X i A sub 2 correspondria a la component Y. I si el vector B té com a components B sub 1 i B sub 2, aquesta longitud d'aquí correspondria a B sub 1 i aquesta longitud d'aquí correspondria a B sub 2. Si us fixeu una miqueta, aquest triangle i aquest triangle d'aquí són semblants i això ens permet trobar una mena de fórmula per poder determinar si dos vectors tenen la mateixa direcció o són paral·lels. Han de complir, com que són triangles semblants, el teorema de Tales. És a dir, que el que podem fer és proporcions. Perquè dos vectors siguin paral·lels, la component x d'un vector respecte a la component x de l'altre vector hauria de ser igual a la component x d'un vector respecte a la component y de l'altre vector. D'acord? Doncs apliquem el teorema de Tales i serà molt fàcil trobar si dos vectors són paral·lels. Anem a posar un exemple. Aquí ho tenim. Troba si els vectors A, 3 menys 8 i B, menys 6, 16 tenen la mateixa direcció i el mateix sentit. Molt bé. Apliquem la fórmula que hem obtingut a partir del teorema de Tales. Component x d'un vector respecte a l'altre ha de ser igual a component y d'un vector respecte a l'altre i substituïm. 3 dividit entre menys 6 hauria de ser el mateix que menys 8 dividit entre 16. Si ens fixem, podríem simplificar les fraccions o multiplicar en creu per trobar si són equivalents i veurem que sí que ho són. 3 per 16 serien 48, menys 6 per menys 8 donarien 48, és a dir, es tracta de dues fraccions equivalents expressen la mateixa quantitat i, per tant, els vectors en aquest cas tindrien la mateixa direcció. Perquè tinguin el mateix sentit, haurien de tenir els signes disposats de la mateixa manera. I fixeu-vos que aquesta component és positiva i aquesta és negativa, i aquesta component és negativa i aquesta és positiva. Per tant, en aquest cas tindrien sentit contrari. Perquè tinguin el mateix sentit, els signes han d'estar, si aquest és positiu, aquest positiu també, i si aquest és negatiu, aquest negatiu també. En aquest cas estan canviats i serien de sentit contrari. Doncs fins aquí el punt de vectors amb la mateixa direcció. Al proper punt parlarem de combinació lineal de vectors.